El PSC està discretament satisfet del resultat de la reunió amb el Víctor Morlán, doncs perquè una part de les coses, de les demandes que s'han presentat per part d'aquest Ajuntament i del conveni, doncs sembla que porta el seu camí, però hi ha d'altres parts que encara no han començat a funcionar. Per tant, discretament satisfets. Si no és possible la consignació de la quantitat total del projecte, doncs la proposta que hem presentat perquè l'estudiïn des de la Direcció General és fraccionar el projecte de manera que cadascuna de les fraccions pugui ser pressupostada en els exercicis vinents. Pensem que la reunió amb el secretari general d'Infraestructures i el delegat del govern, el senyor Rangel, podem obtenir una resposta positiva. Evidentment, si aquesta no és positiva, doncs haurem de fer el que considerem necessari conjuntament amb la resta de grups de l'Ajuntament i els representants de la plataforma per tal de que aquesta obra es dugui a terme i el més aviat possible. Montcada no pot estar més temps pendent d'aquest soterrament. El passat ja l'analitzarem més endavant. Ara mirem només el futur i mirem amb optimisme i en unitat. Crec que a més van ser un dels exemples que un dels parlamentaris, el d'Esquerra, va explicar una experiència pròpia del seu municipi. Jo crec que això també nos reforçarà la idea de que tenim que treballar amb un únic objectiu, que és un objectiu de ciutat i en tota la unitat de tots els partits i tots els veïns. Van ser el nostre grup, va ser la Núria la que va proposar fer una esmena conjunta de tots els partits perquè d'aquesta manera donéssim més força i realment s'aconseguís al final l'objectiu, no? És a dir, hem de treballar junts, és l'única possibilitat. El tema polític, fora. I si volem després criticar accions o actituds en algun moment, que sigui quan l'objectiu final s'hagi aconseguit, no abans. Aquest projecte no es pot allargar. O sigui, s'ha de començar en el 2011, que és quan l'AVE té previst acabar a Montcada. I com va lligat, automàticament tindria que començar l'altra línia. Si és en la mateixa tuneladora o no, això són els tècnics que ho han de dir. Però entenem que era possible, se va vendre com que era possible i que, a més, això suposaria un estalvi en quant a el que és el projecte en si. No és una tasca fàcil, eh? I si fos una cosa feta, ja estaria dintre dels pressupostos, per tant, no és una tasca fàcil i el que ens toca ara és doncs treballar per aconseguir-ho. I treballar com hem estat fent fins ara, amb aquesta unitat que hem mantingut tant entre la plataforma, entre tots els ciutadans i els diversos partits polítics. L'objectiu és un, que és tenir el soterrament de la nostra via del tren. Objectiu pel qual estem treballant des de fa anys i crec que és una prioritat de tots, com deia, de tots els partits polítics, com també de la plataforma, com de la ciutadania. Per tant, tenint aquest objectiu, un únic objectiu molt clar, pel qual tots treballem, crec que aquesta unitat és real. A partir d'aquí, cadascú pot tenir una estratègia, cadascú pot, però l'objectiu, al ser tan clar, crec que la unitat sí que existeix. Per nosaltres és una prioritat. Vull dir, el tema del soterrament és una prioritat. La plataforma ho sap, que estem al capdavant d'aquesta preocupació. Hem fet diverses preguntes, diverses intervencions en el Congrés per tal de demostrar doncs, que estem darrere d'aquest tema i per tant nosaltres estarem, si hem de sortir al carrer, doncs sortirem al carrer. El que l'Ajuntament de Montcada ha demanat ha sigut fer-ho per fases per tal de tenir partides econòmiques de cada una d'aquestes fases, per lo que sembla ser doncs, que l'esforç pressupostari del govern de l'Estat no hagi de ser tan gran. Si bé és veritat doncs, que la partida inicial aquesta que tenim de 100.000 euros doncs, no és més que una partida testimonial, una partida absolutament ridícula, per dir alguna cosa. No? Per tant, jo continuo estant molt preocupada perquè veig que aquesta obra doncs, econòmica i pressupostàriament avui en dia és impossible que tiri endavant. Jo crec que aquesta esmena és molt important que tots els grups la presentem de forma conjunta i només espero que el Partit Socialista, no només a Catalunya, sinó a tot Espanya, siguin sensibles
col·lectives amb aquesta obra tan necessària per Montcada. Nosaltres participarem en totes aquelles accions i mobilitzacions que es creguin oportunes. Ara jo crec més en les negociacions dintre del que són el tractament dels pressupostos generals de l'Estat, no? Per tant, si es convoquen manifestacions i mobilitzacions a Montcada, el Partit Popular, evidentment, participarem en aquestes actuacions, però jo crec que al final és els polítics en el Congrés dels Diputats allà on s'han de posar d'acord i sobretot allà on el Partit Socialista ha d'entendre que aquesta no és un caprici de Montcada, sinó que és una necessitat imperiosa que tenim com a ciutadans de Montcada. Nosaltres continuem pensant que està magre, tot i que cal dir que per primera vegada entenem que el ple de l'Ajuntament, com dic això, tots els grups polítics, estem realment amb la una. I això ens ho ha demostrat el fet que no s'hagin conformat amb el que se'ls hi hagi dit, que s'hagués pogut vendre, entre cometes, com a bones notícies, entre cometes. Però bueno, el no conformar-se i el voler anar molt més enllà és el que fa pensar que finalment anirem de manera compacta. Amb el tema de l'esmena jo hi crec poc. El fet de ser conjunta, perquè si realment hi ha una voluntat de tots els partits polítics i, per tant, d'aquell qui governa, quina necessitat hi ha de fer una esmena. Però, en tot cas, sempre que s'actua de manera conjunta i coordinada, doncs està bé. Perquè el que ens han dit són molt bones paraules, però ens han donat llargues. I, per tant, arriba un moment en què és evident que ja no es pot dissipar més en el temps, no? I que s'han de demanar que es vegin actuacions concretes que reforcin el fet que el soterrament és possible. I si no és així, si no hi ha actuacions concretes, cal dir que crec que s'hauran d'anar a les mobilitzacions.